Hola, què tal? Soc l'Eva Ruiz, acabo de cantar tot just, encara tinc aquí l'asma recuperant-se i m'ho he passat superbé i moltes gràcies per comptar amb mi i això, el que he dit abans, que espero que tots aquests espais s'obrin des de l'Ajuntament i que ens ajudeu a reivindicar una miqueta la cultura i els joves emergents que podem tirar endavant. Moltes gràcies. Adéu. No saben que la pell és d'infinits colors, que quiero respirar, se me tropieza el aire. Hola, molt bona tarda. Estem aquí avui, dimecres 21, als Books en femení. Val molt la pena. Animeu-vos a seguir el projecte dels Books. I bé, moltíssimes gràcies per aquesta oportunitat. Ha sigut espectacular i l'espai meravellós. Així que hem disfrutat moltíssim. Una gran experiència. Adéu, que vagi bé! Boys that will join us, oh, if I could just get I'm boxing like el viado, pero no me insulto por ser Hola, soc l'Abril. Ha estat molt guai tocar aquí, una experiència molt xula, un públic genial i les meves companyes que tocaven amb mi també brutals. por lo que digan, defraudar a un montón. Nosaltres som Arnaus, jo soc l'Anna i us donem les gràcies per haver vingut, per haver organitzat i per haver gaudit d'aquesta tarda amb nosaltres. Un petonet i esperem veure'ns aviat.